pols de sucre. 2. Sí, falta ahí. Per vosaltres, que ho estem disfrutant, i per vosaltres que ho veureu, i nosaltres que ho veurem, i ja no quan ho veiem a Barcelona no ho disfrutarem. Perquè diríem, te recordes? Bueno, però també mola. Oh, i tant! Bona tarda, ja som a... Caix. Caix. Amb S, com una S trencada, però amb S. Una S trencada. Ja som a Caix. Exacte. Això és Caix. Estem en un hotel·laco molt xulo. Les vistes, tenim mar per allà, mar per allà, amb mar per everywhere. Everywhere. Venga, no te enrolles. Vámonos a... l'agua. Bon dia a tothom, aquí estem en el nostre boat trip que ens portarà fins a Kekova i aquí tenim el senyor Kumbaya i a la resta de tripulació en aquest parquet tan xulo, en aquesta bahia tan impressionant. La gent aquí està mica tiquideta, es posa els cantons... Sí, la gent està... I nosaltres nota que som... d'on venim. Estan avisant a la resta de les embarcacions que l'Òscar i jo ja hem arribat, estem contents. Em sembla que es mou el barco, oi? Yes. Bueno, doncs us seguim explicant després. Bon dia a tothom des de Kekova. Aquí estem trepitjant ruïnes de l'època romana i bizantina que van quedar enfonsades gràcies a aquests terratrèmols que han sacsejat aquestes terres durant molts anys. Som-hi. Va. Canvia de cançó, Maria. ¿No te agrada? No. Espera, que toquem a la Nadia Miquel. ¿Qué hacemos? Fot-li canya. La Maria, fot-li, va. Va. ¿Es que? Dale. Oh
pagaria en un tros de Cíntia? Com per exemple, aquesta. Com se li diu això? Tidora. My love, your eyes, your lips make me feel drunk and high. Bona nit, Convallà. Anem a posar dia als nostres espectadors. Quina és la situació ara mateix? El que volíem fer és deixar el cotxe, estem a Caix, deixar el cotxe a Antàlia i demà al matí agafar un avió. Què passa? No hi ha avions. No. Hem pajarejat mogollon. Skyscanner apareixia que encara quedaven vols, que en quedaven 6, i no és així, no en queden. Ens hem quedat sense avió. En fi, va per l'autobús. Però tampoc hi havia aquesta nit. O sí que hi havia, però no arribàvem. Per què? Perquè per deixar el cotxe a Antàlia ens queden 3 hores i mitja de viatge encara. Seguidetes i a bon ritme. Penso que em poso malalt. Bueno, És el que hi ha. total, hem tingut que improvisar una miqueta. El que hem fet ha sigut venir a l'estació d'autobusos de Caix i des d'aquí, amb la companyia de Camil Coix, hem comprat 2 bitllets des d'Antàlia a Goreme per demà al matí a les 7:30 del matí. Així que el que farem serà anar xinutxant un sopem, ens anem tirant cap a Antàlia, deixarem el cotxe a l'aeroport, que ens han dit que està a les oficines obertes 24 hores, esperem que sigui veritat i agafarem... Que allotjament per dormir aquesta nit. I ja està, aquest és el plan. Només volíem Informar-vos. informar-vos. No us hem ensenyat res de Caix perquè vam arribar ahir al vespre, no portàvem la GoPro quan ens en vam anar a sopar. Quasi no la però portem ara. Quasi bé no la portem ara, però l'havia deixat a la furgoneta, total, que això, mama, no ho has escoltat. Però el poblet de Caix és molt mono. És un poblet petit, d'aquests ben monos, amb casetes de colors, amb botiguetes d'artesanies fora. Sap greu no ensenyar-vos res, però si podeu, poseu les imatges a Google, sortiran fotos molt maques. Val la pena fer parada aquí. Una Tamariu? A mi m'ha recordat a illes gregues. La plaça que estàvem sopant ahir m'agrada molt. Si hi ha una plaça... Vale, és que m'agrada molt. Jo és que ara està enamorat d'aquest viatge, D'aquest país. d'aquest país. És dels millors viatges que he fet junt amb Polònia. Depèn de si és el millor. És perquè va amb mi. No és per res, Depèn de si és el millor. Però... Ens ho dirà